Molt bona nit, temps d'informació esportiva, anàlisi de la jornada del cap de setmana. Estem en directe a Canal Terres de l'Ebre. Començarem ja l'anàlisi, començarem el repàs amb els resultats de la tercera divisió i també la classificació. Aquí tenim els resultats, jornada 14, Gram 0, Prat 0, Pobla 5, Martinenc 0, Ascó 0, Figueres 1, Vilafranca 0, Cerdanyola 1, Sant 0, Europa 2, Llagostera 2, Sant Boià 1, Terrassa 0, Reus 0, Hospitalet 1, Horta 2, Granollers 3, Sant Cristóbal 1 i Sant Feliuenc 2, Sant Andreu 1. Descansava en aquesta jornada el Castelldefels. La classificació encapçalada pel Llagostera, seguit pel Granollers, Prat i Horta. Hospitalet, Europa, Terrassa, Pobla de Mafumet, Sant Andreu, Cerdanyola, Figueres, Vilafranca, Sant Cristóbal, Reus, Sant Feliuenc i l'Ascó 7G, posicions compromeses a la classificació, ja és que són 14 les jornades disputades, en falten 5 per acabar la primera volta i l'Ascó que no acaba d'arrencar, que no acaba de sortir de la zona conflictiva de la taula. Gramenet, 17è, i en zona de descens ja sabem que hi ha 4 descensos directes, Castelldefels, Sants, Sant Boià i Martinenc. Vegem ja un petit resum del partit de l'Ascó, el partit que ha disputat avui l'Ascó contra el Figueres i que ha acabat amb victòria visitant, com acabem de veure, per 0-1. I esmentàvem que no se'n surt l'Ascó. Era un partit important, tenint en compte que el dijous, en la jornada que va haver el dia 1 de novembre, l'Ascó, després de 9 jornades, va tornar a guanyar. Ho va fer amb un gol de Víctor Bertomeu i gràcies a aquell gol i al bon treball defensiu de tot l'equip, l'Ascó que va sumar 3 punts vitalicis. Era una jornada en la que debutava el cos tècnic, que com vam anunciar el diumenge passat, és l'aposta de la Junta Directiva per tirar endavant l'equip, per revertir la situació una vegada Leo López fou destituït. El cos tècnic format per Javier García, Miqui Aguza i Albert Ávila, ja estava amb Castillejo, també amb Leo, però insistim que és l'aposta de la directiva per revertir la situació. El debut al camp del Martinenc va ser exitós amb el 0-1 i s'esperava avui poder encadenar una altra victòria, poder aconseguir la primera a casa i d'aquesta manera aclarir l'estat de l'equip de la Ribera a la taula classificatòria. Ja veiem que l'Ascó ha tingut les seves ocasions, no ha pogut avançar-se en el marcador i ja a la represa, ben entrada la mateixa, el Figueres que aconseguia aquest gran gol, la pilota al pal llarg, el gol de Riqui que significava el 0-1 i al final la victòria per al conjunt empordanès, l'Ascó que no ha pogut sumar aquest primer triomf a casa, que no pot acabar d'enlairar-se a la taula i que haurà de seguir treballant per aconseguir-ho. Continua de pega l'equip, és ben cert, ha tornat Argilaga en la jornada d'avui, però les baixes continuen sent sensibles. Héctor García, Peque, Riqui, Diego Pantoja encara no poden estar amb l'equip per les lesions, unes lesions que han afectat, també cal dir, en aquest primer terç de la competició, han afectat a l'equip de la Ribera. Ja als últims minuts es pot comprovar que amb espais el Figueres a la contra ha tingut les seves possibilitats en l'última jugada, aquesta molt clara. Anem a escoltar les declaracions que feia Javier García, un dels tècnics de l'Ascó. Estem molt contents, no?, de la feina que ha fet l'equip a la primera part i a la segona. Les circumstàncies han sigut les que han sigut i no podem fer res. L'únic que seguim millorant, no?, que aquestes coses, aquestes decisions no et descentrin i treballar. L'equip crec que ha demostrat que té moltes ganes d'aconseguir la primera victòria a casa i està treballant per aconseguir-ho. I per altra banda, que el gol ha fet que l'equip anés cap endavant, no? Hem descuidat tasques defensives com són òbvies i normals. Ells haguessin pogut matar la contra, però els canvis han ajudat, han sumat. Les ocasions jo crec que han sigut molt, molt clares, però la pilota s'ha de ficar, ha d'entrar. Les declaracions d'un dels tècnics de l'Ascó. Anem ja a repassar els resultats, a recordar-los, els resultats de la primera catalana. Noves Algues, les millors experiències en un entorn idíl·lic a primera línia de mar. Noves Algues, restaurant en club, us ofereix el resum de primera catalana.
Lleida 3, Igualada 0, Balaguer 2, Sant Ildefons 0, Júpiter 0, Andorra 2, Cambrils, Unió 0, Muntanyesa 1, Vistalegre 0, Vilanova 3, Rapitenca 0, Borges Blanques 1, Almacelles 1, Manresa 3, Tàrrega 2, Viladecans 0 i Mollerussa 1, Gavà 0. Mollerussa líder, 23 punts, seguit pel Viladecans, proper rival de la Rapitenca. Viladecans 21 punts, els mateixos que el Manresa, Igualada, Almacelles, Muntanyesa. Observem com un any més la primera catalana està superigualada. Vilanova 15 punts, Borges 14, Vistalegre 13, Andorra 12, Rapitenca 11 punts. I és que en 6 punts es pot anar de la sisena plaça a pràcticament la zona de descens directe. Rapitenca, com hem comentat, 10 punts, Júpiter també 10 punts, en zona de descens directe en baixen 5, cal contemplar-ho, 5 de cada grup, de primera catalana, Lleida, Balaguer, Sant Ildefons, Gavà i Cambrils. Presentem ja els convidats, d'entrada Guillermo Camarero, que és el tècnic de la Rapitenca. Guillermo, molt bona nit. Bona nit. I també Guillermo Camarero, en aquest cas tècnic del Roquetenc, amb el que parlarem sobretot a la tercera catalana, en la secció de la tercera catalana, parlem del derbi entre el Catalán i el Roquetenc, que amb un gol d'Òscar Camarero s'ha decantat a favor del Roquetenc. Guillermo Camarero, tècnic del Roquetenc, molt bona nit també. Bona nit. Guillermo, la Rapitenca afrontava avui un partit, s'ha jugat per la tarda, dijous us vau desplaçar a Lleida, al camp del filial de Lleida, per recuperar el partit, suspès el seu dia al minut 4 amb el 0-0, la Rapitenca que va fer una molt bona confrontació, es va avançar amb 0-2, però a darrera hora cedia un empat, 2-2 fou el resultat. Per tenir alguna cosa més de descans, unes hores més, avui s'ha jugat a la tarda i no com és habitual pel matí. S'esperava la confrontació per a poder gaudir del primer triomf a casa, però no ha estat així, Guillermo. No, la veritat és que se'ns està resistint molt. Tenim moltes ganes, realment, sabem que la nostra il·lusió ara mateix és oferir els 3 punts a la nostra afició, però no ha pogut ser. Així com en altres ocasions crec que hem fet un bon futbol, hem estat intensos, hem gaudit de moltes ocasions de gol, avui crec que el rival ha sigut superior a nosaltres en molts aspectes i només a la part final del partit hem tingut les nostres opcions. Però no estic satisfet de com ha anat el partit d'avui, crec que no hem estat com altres vegades, no hem estat com altres jornades i mirarem de revertir la situació, l'equip està en ganes per a fer-ho. Dijous a Lleida es veia una gran versió de la Rapitenca, tot i que als últims minuts va deixar escapar la victòria. Avui, a casa, la primera part, jo no sé quantes pèrdues ha tingut la Rapitenca, presa de decisions incorrecta la majoria d'ocasions, imprecisions, precipitació, potser estem començant a parlar ja que hi ha un problema mental de jugar a casa? La veritat és que l'equip està responent molt millor fora de casa, realment, en el joc. Nosaltres la proposta sempre és la mateixa, no canviem la proposta d'un partit per a l'altre. Volem tocar la pilota, volem tindre la possessió i volem jugar en ritme i ràpid. I avui no ha sigut el dia, hem tingut molts, com has dit tu, estic totalment d'acord, moltes errades a nivell pràcticament tècnic, a nivell de presa de decisions, no hem estat hàbils realment, mentalment, per a aconseguir un joc fluid i sí, pot ser que en certs moments ens pesi una miqueta el fet de jugar a casa. Mirarem mitjançant l'entrenament i mitjançant treballar l'aspecte mental, intentar llevar d'este bloqueig a l'equip i un futbol més fluid, que és el que volem fer. Anem a veure ja el resum del partit, el resum del partit de la Rapitenca contra el Borges Blanques. El partit, insistim, que s'ha disputat avui per la tarda, per poder tenir alguna més de descans la Rapitenca. Una vegada es va jugar dijous al camp del filial del Lleida. I la primera meitat és que les imprecisions han estat una constant i el Borges, que s'ha apoderat del partit, podríem dir, sobretot en la seva pressió elevada, li propiciava recuperar a prop de l'àrea rapitenca i d'aquesta manera, no amb ocasions clares, excepte una, que ha arribat sobre la mitja hora de joc,
no amb ocasions clares, però sí que la sensació de domini i d'aproximacions del Borges era evident, Guillermo Camarero. Sí, crec que ens hem equivocat en... sobretot en... No cal assenyalar ningú, vull dir, és un aspecte potser més tàctic. Hem estat en la línia molt enrederida, defensiva, hi havia molt d'espai entre línia defensiva i línia de mig del camp, faltava molt de recolzament a la pilota, crec que bueno, hem jugat en gens d'amplitud, hem jugat molt per dins. Errors que hem pagat clar. Quan hem jugat directe, les segones jugades solien acabar en peus de l'equip contrari, això també ens ha perjudicat, i no hem sabut respondre a una pressió que potser no ens esperàvem que fos tant al nostre camp. Crec que a partir del minut 30 hem fet alguna correcció, crec que la línia defensiva ha millorat, hem estat més avant, i hem recuperat diverses pilotes que ens han servit per almenys disfrutar de la possessió de pilota l'últim quart d'hora de partit, de la primera part. Però. Sí, està clar que a partir de la mitja hora s'ha igualat el partit i la repetim. Acabada la primera part tenint una molt bona ocasió, però ja es pot observar que durant la primera mitja hora el partit era del Borges. I sí que estic d'acord que la línia defensiva estava molt endarrerida, que la pressió del Borges era molt alta, però és que, clar, és que la Rapitenca no sortia pràcticament del seu camp. Sí, a vegades quan es realitza una pressió tan elevada, pues, nosaltres juguem en dos puntes, clars, i a vegades són situacions que ens hem de quedar dalt la pilota o per almenys crear segones jugades per a poder sortir. Però bueno, tampoc hem tingut... no hem estat bé en les disputes, tampoc. Si algo no m'agrada del partit d'avui és que, inclús a nivell d'intensitat, crec que el Borges Blanques ha estat superior a nosaltres la primera mitja hora, i això és el que no tenim que caure en això. Juguem a casa i hem de ser més intensos, hem de ser més agressius que l'equip contrari, i avui no ha sigut el cas. Per primera vegada en els 10 partits que portem no hem estat aquest equip agressiu, que està junt, que guanya segones jugades, que lluita cada pilota. No sé les circumstàncies exactes de per què han sigut, hem d'analitzar el partit, però hem de canviar això. Sí, s'ha de canviar, és que són 5 jornades a casa, un empat en la primera del campionat contra el Cambrils Unió i després 4 derrotes consecutives. Així és complicat que l'equip pugui estabilitzar-se, Guillermo. Sí, però bueno, jo he vist dos cares de l'equip, una cara és la que hem... tot i no aconseguir els 3 punts, crec que les 4 altres jornades que hem jugat a casa, a vegades hem més encert, a vegades hem menys, hem sigut dominadors del partit, hem tingut actitud, hem creat moltes ocasions i avui no ha sigut el dia. I no sent el dia, també crec que hem tingut les nostres arribades, tantes com el Borges Blanques. Sí, és cert, ja veiem que al final de la primera part han hagut dues arribades, una rematada al segon pal que ha evitat miraculosament el porter del Borges i aquesta última acció, que la rematada ja amb el porter del Borges avançat, no es pot culminar. Inici de la segona meitat, un primer avís del Borges Blanques, amb aquest tret, la pilota surt fregant el pal i aviat arribaria el 0-1. És una molt bona acció del Borges, és veritat, en joc interior, però novament... Massa distància, correcte, massa espais... Està molt mal defensada, la veritat. Molt, molt mal defensada. Aquí la veiem, és la jugada que s'inicia aquí, una pèrdua, la contra del Borges... Veiem que no ocupa ningú espais interiors, vull dir que al passadís interior no hi ha ningú. Hi ha una falta que es trau ràpidament, rebuig... Bé, la jugada l'hem ficada pràcticament des de l'inici. Aquí hi ha una segona jugada que no es guanya, que no es lluita. Bueno, ha sigut la dinàmica del partit. Aquí veiem la passada interior que jo comentava i a partir d'aquí la Rapitenca que es desajusta, que no tanca bé, no? És una molt bona jugada del Borges, també cal dir-ho, però... Falta més intensitat, més aplicació, Guillermo, en una acció que... No, tot comença en una acció dividida, i és el que parlem, sobretot el nostre camp, i són accions que has de guanyar, són accions que has de lluitar, són accions que per almenys no has de deixar que l'equip contrari jugui amb tanta facilitat. Clar, però veiem que en ell està tancant el jugador de banda quan el que ha de fer és tancar a dins, no? Per a evitar aquesta última passada, o com a mínim no deixar-li tant d'espai al jugador del Borges que acaba marcant, no? És una observació que
que es podria arribar també a fer dins de jo crec que errades en cadena, tàctiques, eh? No només la de Anell esmentada. Una altra oportunitat del Borges és amb el 0-1, que ha evitat José, porter que tornava a la titularitat avui a casa. Han hagut diversos canvis en la Rapitenca respecte a l'últim partit a casa i també respecte al que es va disputar aquesta setmana a Lleida. I aquí el gol, que podrem observar repetit, jo crec que sí que estava un pèl avançat Nacho, a veure si la repetició ens pot aclarir. Érem el 0-1, la centrada des de la dreta, i aquí Nacho que s'avança un pèl. El que passa és que la pilota sembla que acaba... No sé, sí que pot estar un pèlet avançat Nacho, però no sé si inclús toca la pilota en un defensa del Borges, no? I aquí es produïa la jugada que per a mi ha estat molt clara, el penal, és que ho veurem en la repetició. Jo crec que l'àrbitre no ho veu perquè hi ha un núvol de jugadors i no ho pot veure, Guillermo, és la sensació que tinc. Però en la repetició es pot observar com hi ha un placatge que comporta un penal que no s'ha xiulat. Aquí podrem observar, hi ha un núvol de jugadors. Aquí és quan hi ha un placatge, inclús, no sé com s'ha vist de la banqueta, Guillermo, però a mi em sembla que... Bueno, també... No hem de tractar com una excusa, no? El tema de l'àrbit, vull dir... Bueno, no sé. Possiblement sigui penal, no ha xiulat, no ho ha vist, hi havia, com has dit tu, molta gent a l'àrea. I aquesta és l'ocasió de Nacho que esmentàvem, claríssima, davant de porteria, per haver pogut fer l'empat, i quedava temps per llavors haver pensat en la remuntada, no? Bueno, moments que estàvem bastant volcats, que ho intentàvem, potser més en el cor que en el cap, però la veritat és que l'equip ha tirat d'actitud al final, ha corregut, ho ha intentat, no ha pogut ser. Sí, bé, jo comentat que l'àrbitre no ha de ser en cap moment excusa, jo crec que se podia xular la pena en aquesta jugada. La decisió de Nacho, jo considero que podria estar un pèl avançat, però no ho podem acabar d'aclarir amb la repetició. Accions, no obstant, que tot i que la Rapitenca avui no ha estat bé, no ha estat un bon partit, potser ha estat el pitjor partit que jo li he vist a la Rapitenca a casa en el que portem de temporada, però tot i això ha pogut assolir l'empat, inclús aquesta última oportunitat de Villa, la pilota sorfrega en el travesser, era l'última ocasió, l'àrbitre ha xiulat el final del partit i nova derrota de la Rapitenca a casa. Escoltarem ara les declaracions del tècnic del Borges, un vell conegut a les Terres de l'Ebre, perquè va ser davanter de l'Amposta, i també del Club Deportiu Tortosa, estem parlant de Manel Cazorla. Anem a escoltar el que ha dit després del partit aquesta tarda a la Devesa, partit entre la Rapitenca i el Borges. Thank you.
Zorba. Guillermo Camarero, avui he sentit algun xiulet a la tribuna de la Devesa, de forma tímida, sobretot amb els primers dos canvis que has fet quan has substituït a Blasi, avui algun aficionat que no estava massa d'acord. De totes formes, jo crec que es pot ser perquè se considera que hi ha un equip territorial, molt ebrenc enguany, amb gent molt jove, i potser per això hi ha paciència, però potser també és indiferència del soci rapitenc, no poder o no manifestar-se com en altres èpoques, o en altres temporades sí que ho feia quan la rapitenca no traia els partits a casa. No sé, jo no et puc contestar pel soci rapitenc. Ells tenen dret a manifestar el seu enfado, la seva alegria, com vulguin. Nosaltres no és la nostra feina valorar com reaccionen ells. El que hem d'intentar és que agradar-los amb el joc i agradar-los sobretot amb els tres punts. Jo crec que penso o detecto que la gent veu a què volem jugar, veu com estem treballant i per això potser no manifesta aquesta acritud que podria manifestar en els resultats que estem tenint a casa. Però realment crec que sabem exactament el que volem jugar, l'equip creu en això, me consta, i ho traurem. Estic convençut que l'equip de sobres assumeix la responsabilitat que li toca en aquestes derrotes i està consagrat per a continuar treballant i millorar sobretot el joc a casa. Incorporacions es pot plantejar la rapidenca de fer-ne. Avui ja ha quedat clar i s'ha vist el reportatge que no ha estat el dia que més ocasions ha tingut la rapitenca, però sí que han existit. Potser falta apuntar a l'equip, Guillermo, tant defensiva com ofensivament. El projecte jo el veig encertat, però potser necessita temps. Però per a que pugui arribar a madurar el projecte, a més falten resultats i aquests són els que han de produir-se. Sí, està clar. El que passa és que què, quan, on, no, segons quin jugador, no, la Pitenga no pot apostar per els jugadors que no milloren la plantilla. No pot fer apostes a cegues o hipotecar-se per aconseguir jugadors en segons quines posicions quan portem 10 jornades de Lliga i quan creiem realment en l'equip que tenim. Sí, tenim un defecte, sí, van marxar dos jugadors que per a mi eren molt importants a la plantilla, que era un lateral esquerre, que era l'únic que comptàvem, que per motius laborals ha tingut que marxar, i ara l'equip no té lateral esquerre. I bueno, sí que ha sigut una demanda que hem fet a la directiva, però jo comprenc que si no trobem el jugador adequat, no es vagi per un jugador de menys categoria o que no millori el nivell. I en quant a les demés posicions del camp, veurem. Sí que anem justos atrás, però en número estem bé en totes les posicions. Crec que tenim un gran mig del camp i crec que a la nostra davantera se li ha donat temps. Crec que són bons jugadors, que són els dos millors davanters que tenia, o sigui, que hi havia a les nostres terres a la segona catalana. I on hem d'anar a buscar un jugador que els millore? Això no és... No sé, és una pregunta que em faig jo. Si realment no el tenim, no podem anar a buscar. T'has preocupat, Guillermo, després del resultat d'avui? No, en absolut. En absolut. I ningú que estigui al dia a dia treballant en l'equip pot estar preocupat. Preocupat en el sentit de... pot estar dolgut, perquè no acaben de sortir les coses a nivell de resultats, però no preocupat. No preocupat perquè el treball a mig plaç surt. I a mig plaç... és en poc temps. La gent que es desplaça en l'equip, els pocs aficionats o directius que es desplacen en l'equip, no estan preocupats. Fora de casa l'equip està mostrant una imatge genial, no ha perdut encara, està fent gols, està creant ocasions, les materialitza, i crec que és un aspecte molt psicològic que normalment hi ha pocs mètodes per a treballar-ho, simplement que arribi la victòria. I crec que en aquesta victòria crec que arribarà i de moment tenim el diumenge que ve al camp del segon classificat per a demostrar que menys aquesta setmana no hem sigut inferiors a cap equip
inclús al Mollerussa crec que vam ser molt superiors. Per tant, preocupació cap. Dolgut i amb ganes de començar la setmana ja per a treballar i per a guanyar els 3 punts el diumenge que ve, simplement. Com es pot treballar psicològicament l'aspecte de jugar a casa i aquesta tensió que es nota en l'equip i la diferència dels partits de fora als de casa? Jo crec que en el treball i en l'esforç. O sigui, avui no ens hem esforçat com haguéssim tingut d'esforçar. No hem tingut la intensitat en jugades dividides, hem vist la jugada del gol, és una jugada dividida que ens guanyen ells i no podem passar per aquí. O sigui, el bloqueig pot ser un bloqueig per fallar passades en un moment determinat, a tothom li pot passar, però no pot ser un bloqueig físic a nivell d'actitud o a nivell de... I això se corregeix buscant els jugadors que tinguin aquesta actitud i que tinguin aquesta intensitat. I, bueno, serà així. Jo contaré amb els jugadors que no deixin escapar aquesta oportunitat de guanyar pilotes dividides, de voler la pilota en moments delicats de partit, com la segona part, on sí que ens ha cremat la pilota i poca gent s'oferia realment o buscava els espais lliures per voler atacar. El pes del partit ha recaigut sobre 2 o 3 jugadors, sobre Àlex, sobre Javi Marqués i poc més. I això no es pot... S'ha de buscar el jugador valent, el jugador que busqui la pilota i el jugador que assumís que és responsabilitat. Però bé, en som conscients, ja ho hem parlat i continuarem treballant per a millorar aquests aspectes. Guillermo Camarena, en aquest cas entrenador del Roquetenc, ho veurem després. Gran ambient avui a la Santa Creu, derbi d'aquells que fan afició i molta resposta de públic, sobretot públic molt jove, que cal destacar que avui omplia la Santa Creu, un ambientàs, i victòria del Roquetenc 0-1 en temps afegit amb un gol d'Òscar Camarero, també de la nissaga dels Camarero. Guillermo, un molt bon resultat per al Roquetenc, que ja acumula 4 victòries consecutives. Sí, empezamos la liga con dudas y bueno, yo no conocía el equipo tampoco excesivamente y bueno, vamos ya entrando en una dinámica buena. La gente, bueno, es un equipo que es increíble. Me refiero que la respuesta en todos los partidos, los que hemos perdido por la mínima, los que ha sido extraordinaria, sí. I el que m'ha agradat sobretot del Roquetenc ha estat la intensitat, la serietat defensiva en què ha jugat. Ha tingut molt poques fissures el Roquetenc i no és fàcil en un camp com el del Catalunya. Sí. És que jo crec que el Catalunya no ha marcat, no ha estat de mèrit del Catalunya, jo crec que ha estat més mèrit del Roquetenc. Sí, bueno, habíamos hablado de... Incluso habíamos visto algún vídeo de estos partidos que deis vosotros. Y yo y mis jugadores habíamos visto que es un jugador que ataca con mucha gente, con excesiva gente, desde mi punto de vista. Y eso hace que la espalda la dejen bastante, bastante libre y lo habíamos entrenado así toda semana. Estábamos buscando balones largos a la espalda de los defensas y sobre todo mucha, mucha, mucha intensidad defensiva e intentando que la intensidad esta no fuera dentro de nuestra área, porque allí hay rebotes, hemos sacado un poquito el equipo y entonces yo también les he comentado que teníamos que estar muy encima, sobre todo para no hacer faltas. Ellos tienen a Leis, tienen tiradores de faltas buenos y no, ya te digo, no se puede achacar al equipo absolutamente nada. Incluso hemos fallado un penalti. En fin, el partido ha salido muy como habíamos estudiado, sí. Y Guillermo Camarero, que torna a les banquetes, deu ser l'entrenador més experimentat, més veterà, com vulgués dir-ho, deu ser l'entrenador de l'estat espanyol. El más viejo. Bueno, és que no podia dir això, però el más veterà, no? Segurament, i això entrena, però està entrenant al futbol base. Guillermo, com ho vius? Sí, bueno, yo me había dejado ya, incluso mentalmente ya estaba convencido que no quería entrenar más ya. Y había empezado a entrenar con porteros, porque esto yo jugaba de portero, tú lo sabes, y a mí me gusta y bueno, me lo pasaba muy bien entrenando portero. Y a ver, la cosa vino porque muchos jugadores del Roqueta yo los había tenido cuando entrenaba al fútbol base del Tortosa y me lo comentaron. Podrías venir con nosotros. Bueno, total que me convencieron. Luego tuve que convencer yo a mi mujer, pero bueno. Y ahora estoy encantado. Encantado porque es un equipo...
Es la honradez hecha fútbol. Sí. Sienten los colores mucho, porque es gente que lleva mucho tiempo, la mayoría es de Roquetas. Además, se da una circunstancia y es que no cobran. Eso es añadido, porque... Sí, sí, porque a veces si cobras te obligan a cosas que esto se obligan ellos, sin cobrar se obligan. Me refiero que los... Quitando unos cuantos que ha estudiado en Barcelona y tal, los demás se han cambiado clases, han hecho cosas increíbles para poder venir a entrenar. Y bueno, exceptuando quizás los lunes que somos menos, los demás días somos cantidad de gente entrenando y muy bien. I Guillermo Camarero, amb la seva experiència i sent el pare de l'entrenador de la Rapitenca, avui, mentre sopaven, què li pot dir de que la Rapitenca no guanya a casa? Guillermo, què és el que pot fer? Yo creo que, ya te digo, después de ver a la Rapitenca, que los estuve viendo el jueves, creo que fue, ¿no?, el partido atrasado, cuando acabó el partido, yo lo vi dolido y le dije, es que no puedes hacer nada, ni decirles nada a los jugadores, si es que ha sido un partidazo. Lo habéis perdido en 10 minutos, pero no lo habéis perdido, porque son circunstancias del fútbol. Es lo de siempre, el contrario, ve que lo tiene todo perdido, hay una falta, suben 10 allí, y al final pues te la acaban metiendo. No sabes cómo te la acaban metiendo, pero la gente que estaba en la grada estaban alucinando porque el Lleida es un equipo joven que también toca bien y rápido. Entonces era un verdadero partidazo. Y luego, claro, yo es que no lo he visto en casa. Lo vi un partido, que tuvieron muchas ocasiones y no marcaron, pero bueno, eso puede pasar una vez. Pero yo creo que es un bloqueo de los jugadores, estoy convencido. Caragol, un bloqueo. Al Dila lo vi yo mucho el año pasado y me parecía un delantero extraordinario. Unos contra unos que las metía todas. Y ahora, pues bueno, yo creo que es cuestión de tener paciencia. Ya sabemos que el fútbol manda los resultados, pero yo creo que hay que tener paciencia. Y, por cierto, tampoco el año pasado también con el Gandesa al principio, también estabais en dudas y luego quedasteis terceros. No sé, es... El fútbol es complicado. Cal tenir paciència, però la afició de la Rapitenca és exigent. Claro. Potser el proper partit, si ara no es puntua a Viladecans, el proper partit a casa ja serà amb certa també exigència. Futbol és exigència i bajo la exigència hay que trabajar y convencer. No hay quejas, no hay excusas. O sea, es exigente el público de Rapitenca porque tiene que serlo, porque la Rapitenca es el único equipo ahora mismo que está... L'únic equip que està a primera catalana, en pas del català castellà. L'únic equip que està a primera catalana i això requereix una responsabilitat per part nostra, per part de la plantilla i dels entrenadors, i un treball que ha d'anar de la mà d'aquesta responsabilitat. I nosaltres la tenim, tenim assumit que treballarem si cap encara més i que traurem els resultats i els hem de treure ja. Anem a seguir amb l'anàlisi de la jornada, continuarem parlant amb Guillermo Camarero, el tècnic de la Rapitenca, i també amb Guillermo Camarero, el tècnic del Roquetenc, lògicament del partit del derbi d'avui a la Santa Creu, victòria amb un gol, com ja he dit abans, d'Òscar Camarero, en temps afegit. El reportatge el veurem posteriorment en la secció de Tercera Catalana. Anem ara a veure els resultats i la classificació de la segona i també a parlar-ne de l'actualitat que ha generat aquesta categoria. Aquí tenim els resultats. Redis 0, Mola Nova 3. Primera victòria fora de casa, importantíssima per a l'equip de Nando García per estabilitzar-se a la taula i més tenint en compte els propers partits que ha d'afrontar. Riudoms 1, Ampolla 3. 8 victòries consecutives de l'Ampolla que l'han situat com a líder juntament amb el Valls. Esplèndida la temporada de l'equip de Ric Aleixendri. Pastoreta 0, Valls 7. Torreforta 0, Catllà 4. Ulldecona 1, Vendrell 2. Atenció a aquest resultat perquè ha tingut conseqüències. Tot seguit ho explico. La Sénia 0, Gandesa 0. No serà per falta d'ocasions d'uns i altres. Al final, tots dos equips han hagut de conformar amb l'empat sense gols. Pobla 1, Tortosa 0. Tortosa amb moltes baixes, nombroses baixes. Visitava la Pobla de Mafumet, ha estat a l'altura i tot i que la Pobla ha tingut algunes ocasions més, també el Tortosa ha pogut equilibrar el marcador. L'Amposta, que ha assolit el primer triomf, debutava
ja visit, tot i que no ha pogut estar a la banqueta perquè no se li va poder fer la fitxa encara el divendres, però ja visit debutava com a entrenador de l'Amposta, ho feia contra el seu ex-equip, i l'Amposta que ha sumat el primer triomf, un partit boig, del que després veurem un ampli resum, i Vilaseca 0, Canonja 1. La classificació, com hem dit, té calçada per baix, i l'Ampolla 25 punts, tots dos seguits pel Catllà, la Sénia, Pobla de Mafumet, Tortosa, Camarles, Gandesa, Canonja, Móra la Nova, Riudoms, Vendrell, Ulldecona, molt lluny de les expectatives creades a la pretemporada, Amposta que surt de la zona de descens, Vilaseca, Torreforta, Pastoret i Redis. Veiem també que aquests equips, Vilaseca, Torreforta, sobretot Pastoret i Redis, ja pels últims resultats, s'estan quedant a la part baixa, a la part de la zona de descens, de la classificació. Pues ja he dit, derrota de l'Ulldecona, equip que està lluny de les expectatives, que havia fet una sèrie de fitxatges per a poder lluitar per la zona capdavantera de la taula, i nova derrota avui a casa contra el Vendrell. Hi havia esperances de revertir la trajectòria de l'equip després de l'empat a Móra la Nova de la jornada anterior, però avui l'equip ha caigut a casa i després de la confrontació, després de la derrota contra el Vendrell, els dos tècnics, Cardona, Jordi Cardona i Edu Marín, han presentat la dimissió com a entrenadors de l'Ulldecona. La junta directiva ha acceptat la dimissió de tots dos i, per tant, ja han deixat de ser tècnics del conjunt faldut. Tampoc no sé si la junta directiva demà hagués pres la decisió i avui els tècnics han dimitit i s'han avançat a una decisió que es podia prendre o que podia haver estat en estudi durant la setmana. Però ja no... Aquí acaba la trajectòria de Jordi Cardona i d'Edu Marín al capdavant de l'Ulldecona. A partir de demà pel matí és molt possible que es pugui conèixer ja qui pot ser el proper entrenador de l'equip ulldeconenc, un equip ulldeconenc que cal informar també, com hem vingut dient les darreres setmanes, que està buscant reforços i que està buscant incorporacions, recuperar jugadors per tal de potenciar la plantilla i evitar els dubtes que hi ha en aquests moments envers l'equip. Un altre entrenador que va deixar de ser-ho va ser Jordi Font. El dijous la nit ho anunciàvem des de Canal Terres de l'Ebre que Jordi Font deixava de ser l'entrenador. De fet, ell mateix havia acomiadat al seu portal de Facebook. La derrota, la golejada de dimecres al camp de l'Ampolla va ser el detonant. És que es va reprendre el partit al minut 12 i al primer minut ja havia marcat l'Ampolla. Al tercer minut havia marcat l'Ampolla el 2-0 i al minut 5 l'Ampolla havia fet el 3-0 i al 15 l'Ampolla havia fet el 4-0. Ja al descans l'equip de l'Amposta ja se'l veia, la veritat, molt, molt ensorrat, i a la segona meitat va intentar reaccionar, va fer Gallego un altre gol que va ser el 5-0, marcaria l'Amposta el 5-1. Després d'aquest partit, doncs Jordi Font va deixar de ser l'entrenador. Jordi Font el tenim aquí amb nosaltres, so telefònic. Jordi, molt bona nit. Bona nit, bones. Jordi, primer que res, com estàs? Bueno, és una situació sempre complicada quan es produeix una situació així, però bueno, una mica content perquè veig que l'equip ha reaccionat i si la meva marxa, bueno, pues, ha servit per a que l'equip reaccionés, pues, ja estic content. I Jordi, sí, com ho valores? Mentre veiem imatges del resum del partit de dimecres, que es començava aquí, al minut 12 amb un llançament de Manel Vizcarro, era el minut 12 amb el 0-0 al marcador. Mentre veiem imatges d'aquest partit, les recuperem del partit disputat dimecres. Jordi, com valores el fet de que... Avui costa als 15 minuts guanyava 3-0. Pues mira, són coses del futbol que són inexplicables. Portàvem una ratxa negativa de cara a porta i gent que feia temps que no tenia aquesta efectivitat de cara a gol, i com tu dius, pues en 30 minuts o en 20 minuts anàvem a 3-0, no? Pues, però bueno, són coses que el futbol és així.
i tota l'efectivitat que ens ha faltat durant molts de partits en què portàvem fins a 6 o 7 pals en tots els partits que portàvem, doncs ara en qualsevol ocasió s'ha marcat i bueno, no hi ha més. Són coses que no es poden controlar, són coses que tampoc ens hem de menjar el cap, sinó que és futbol i s'ha acabat. Jordi, estàs decepcionat? Bueno, més que decepcionat una mica, doncs perquè sempre, bueno, sempre intentes fer les coses bé, intentes treballar, passes moltes hores, juntament amb tots els membres de l'estat vam estar treballant molt bé, crec jo, i bueno, i al final pues no ha sortit tot el bé que volíem. També pensàvem que a la llarga ens acabaria sortint, perquè estàvem construint i estàvem millorant un projecte que vam iniciar fa 4 mesos, però bueno, també el partit de l'Ampolla ens agafa en un molt mal moment, perquè teníem fins a 5 baixes, afrontàvem el partit en 3 jugadors de filial i 2 del juvenil, i en un partit d'una situació una mica complicada davant un rival com és l'Ampolla, que bueno, que com tu has dit, porta 6 victòries seguides, porta 2 anys de perdre a casa, però bueno, és el moment i ja està. Jordi, després de 4 mesos, tornaries a fitxar amb l'Amposta en la mateixa situació, en les mateixes condicions que ho vas fer-ho el seu dia, el mes de juny? Bueno, de tot s'aprèn una mica, no? I crec jo que, bueno, s'ha de mirar moltes coses més, però bueno, no t'ho puc dir perquè cada situació és un món, però bueno, que de tot s'aprèn cert i bueno, hi haurien algunes coses que segurament canviarien. Jordi, creus que a l'Amposta li falta millorar en l'apartat de la direcció tècnica? No parlo d'entrenadors, parlo de direcció tècnica, de secretaria tècnica, que es diu. Mm-hmm. Bueno, sí que és cert que alguns clubs disposen d'algun secretari tècnic que ajuda molt en la planificació, però bueno, l'Amposta fa un gran treball des de la directiva, des de la junta directiva, però bueno, cada club té els seus membres i decideixen una miqueta qui fa la planificació. Però bueno, són coses que depèn de cada club i bueno, l'Amposta té gent que treballa molt bé, intenta fer les coses bé, passa que bueno, sí que és cert que bueno, que venien d'una miqueta de la promoció, que això els va generar una miqueta de retard en algunes coses, en algunes situacions, i bueno, després sempre anàvem una miqueta en retard dels altres clubs, ja que bueno, i damunt molts de jugadors que es van donar de baixa, jugadors que no sabien si continuarien o no, i fins a tot després d'acabar la promoció encara no sabia res, i bueno, moltes situacions que van desfavorir una miqueta la planificació. La planificació la vas fer tu, Jordi? De la plantilla? Sí. Les baixes no, o sigui, les baixes ja estaven una miqueta ja donades per diverses situacions, per situacions de que jugadors marxaven per estudis, per treball, o perquè volien canviar d'equip o el que sigui, i bueno, les altres les vam gestionar una miqueta entre tots, vam estar intentant buscar jugadors de nivell per a vindre a l'Amposta. Jordi, una pregunta obligada, mentre seguim veient imatges del partit de l'Ampolla de dimecres, que va ser el darrer com a entrenador de l'Amposta. A nivell dels jugadors, la pregunta és obligada, jo no dic que això sigui així, però creus que algú t'ha pogut fer el llit d'alguna manera, Jordi? Bueno, això són coses que sempre es diu, bueno, sempre es diu, o mai sabràs, no? Mai sabràs la veritat. Però la veritat que, bueno, quan es va anunciar que jo no continuava, el 95% de la plantilla va agafar el telèfon, em va trucar, em va enviar un missatge. I, bueno, hi ha inclús algun jugador que bueno, que inclús s'ha disculpat, i bueno, jo estic content en la resposta que ha tingut la plantilla envers de mi. Crec que estaven contents en com estàvem treballant, en el staff que teníem, en com estàvem portant les coses. Simplement mos ha faltat, pues, bueno, este temps, més que sort, este temps,
de treball i este temps de poder potser incorporar algú més que s'ajudés i que les coses sortirien bé, perquè jo crec que la plantilla estava al 95%, dic 95% perquè no mai puc dir el 100%, però crec que el 95% estava contenta. Sí, que a l'inici de la conversa has dit que aquí veiem aquesta acció, que és que quan un equip està de pega, guanyava 4-0 a l'Ampolla, es va produir aquesta jugada, un penal, i Damià, porter local, va aturar el penal, el llançament d'Isaac. A l'inici de la conversa has dit, bé, m'alegro de que he deixat de ser l'entrenador i l'Amposta ha guanyat. Sí, bueno, m'alegro en el fet de que si això ha servit d'algun estímul extra o potser de l'entrada d'un nou entrenador sempre motiva o té un punt de motivació extra, pues, bueno, si això ha servit per a que guanyés, però el que ha de passar és que la setmana que ve ha de tornar a guanyar o intentar tornar a guanyar, l'altre també, o sigui, que no sigui un pas de, o sigui, només un partit, sinó que servisqui per a seguir millorant l'equip i tot. Però bueno, al final ja ho saps que sempre és més fàcil que marxi l'entrenador que canvis de exagerats de plantilla, no? I bueno, sí que jo no és que no confiés en que l'equip guanyaria avui, sí que m'ha sorprès perquè portàvem una miqueta de mala dinàmica, de males circumstàncies en moltes coses, i sí que m'ha alegrat de que sortiguem d'esta mala dinàmica, no?, una miqueta, perquè la veritat que feia falta, sé que els jugadors estan sofrint molt, jugadors que no es veuen en aquesta situació còmodes i sé que sincerament m'alegro per ells i pel club també que es mereix sortir d'aquesta situació ja. Jordi Font, bastant notícia aquesta setmana perquè va ser destituït com a entrenador de l'Amposta. Jordi, gràcies per atendre la nostra trucada, per poder parlar-ne avui, després de conèixer la notícia el dijous passat. Jordi, fins la propera. Molt bé, moltes gràcies. Les declaracions de Jordi Font, extècnic de l'Amposta. Tot seguit veurem el reportatge del partit de l'Amposta i el Camarles, ho comentarem amb Javi Cid, el tècnic que debutava. Abans, però, hem de parlar de l'Ampolla. Recuperarem els gols de Gallego. 4 en va fer dimecres, i els hem vist 3 d'ells, queda l'últim que és realment espectacular. I el que comentàvem, 8 victòries consecutives de l'Ampolla, jo la veritat és que l'he vist en diverses ocasions aquesta temporada, però el dimecres la intensitat ofensiva, la defensiva en la que va jugar l'Ampolla, el ritme i l'estat físic de l'equip, me sembla que l'Ampolla no només té 25 punts i té ja la permanència pràcticament encarrilada, sinó que l'Ampolla pot somiar si continua en aquest ritme i hi ha més jugadors que disposa. Té artilleria i té jugadors amb qualitat contrastada. A més, un tècnic, Enric Aleixandri, que sap llegir molt bé els partits. Aquí ve l'últim gol de Gallego, el que va fer la segona meitat. Atenció, la jugada, la passada d'Eric i com resol el Gallego. Era el 5-0 a l'inici de la represa. 4 gols del Pichichi de Gallego. El que deia, té jugadors consolidats, jugadors amb qualitat, i hi ha jugadors que potser passen més desapercebuts, com és el cas de Manolo, un jugador impressionant, el treball que fa al centre del camp per equilibrar el joc de l'Ampolla. La veritat és que destaca Damià, destaca Marc Perelló, Eric al darrere, Gallego amb els seus gols davant, Guillem per banda dreta excepcional, però aquest jugador al centre del camp cal tenir-lo molt en compte. Un gran moment el de l'Ampolla per il·lusionar-se, com he dit abans, i proper partit interessantíssim contra la Sénia. 8 victòries consecutives les de l'Ampolla. Javi Cid, tècnic de l'Amposta, molt bona nit. Bona nit. Javi, després veurem el resum de la confrontació. D'entrada, com ha anat tot? El divendres vam avançar que podia ser una opció Javi Cid per a l'Amposta i divendres es va confirmar un fitxatge quan al mes de juny
També va sonar Xavi Cid per entrenar a l'Amposta, però llavors no va decidir no dirigir-lo. Com va anar el fitxatge? Bé, al juny ja el Jordi ja vam estar un parell de vegades reunits, pues bueno, per circumstàncies deportives, personals i una mica, possiblement una mica decebut del que m'havia passat feia uns dies abans, pues, vaig decidir no acabar d'acceptar l'oferta que llavors me va fer el club de futbol d'Amposta. I ara? Has considerat que ara sí que és un bon moment? Després d'estar... possiblement ens havíem coincidit en algun partit del campionat en Jordi, ens havíem saludat, però està el dia de que després perdem contra l'Ampolla, no torno a parlar amb ell, envia un WhatsApp que el divendres, el dijous pel matí, si no podíem parlar. Bueno, vam estar... Ens vam reunir el dijous a la tarda i al final el divendres sobre les 3 de la tarda vaig confirmar-li que entrenaria el club de futbol d'Amposta. Has dit abans que al juny potser estaves decebut per una situació que t'havia passat dies abans. Entenc que et refereixes a que va ser, inclús públicament, es va informar de que eres l'entrenador del Tortosa amb la candidatura de Víctor Abella, que, com semblava que era l'única, s'havia presentat. De totes formes, la directiva que entra després, amb Maria Curto com a president, Nacho com a director esportiu, van dir al seu moment que Javi Cid no va ficar facilitats, que no va estar proper per poder fitxar el Tortosa i que llavors va ser quan van tindre que buscar altres alternatives. Què n'opines? Bueno, respecte a la seva opinió, jo crec que la reunió que de l'assemblea que es va tindre va ser divendres. Puc esperar que s'acaben de reorganitzar el cap de setmana, però jo, com a mínim, que ells ja sabien que feia un pell de setmanes que estava allà treballant a la confecció de la plantilla, que per ser ja tenia pràcticament 9 jugadors ja tancats. I jo em vaig esperar tots els dies més i, bueno, vers que ja el dijous, pràcticament ja feia 7 dies que s'havia fet l'assemblea, no tinc cap notícia d'ells, ni si espera't, si tens opció, si tenia opció de poder entrar a ser entrenador de Tortosa, i sobretot, doncs, bueno, pressionar per algun jugador que tenia ja paraulat, que també tenia altres ofertes i, evidentment, perquè no tenia notícies, doncs vaig alliberar a la gran majoria de jugadors que poguessin fer el seu camí i jo també, doncs, bueno, doncs, en vers que tampoc no... tot el treball que havia fet no podia continuar, no tenia continuïtat, doncs, bueno, vaig decidir que no, si tenia oferta a Tortosa, no sé per on en aquell moment. Val, els aclariments de Xavi Cid. I una última qüestió delicada, compromesa, abans de veure el resum. Si hem de tenir en compte que Xavi Cid entrenava al Camarles fent molt bones classificacions els dos últims anys. Aquesta temporada veu al Camarles pràcticament totes les jornades, perquè el seu fill juga amb el Camarles. I Xavi Cid fitxa amb l'Amposta el divendres, justament abans de jugar contra el Camarles, un equip que, com ja he dit, coneix bé perquè, a banda de que l'entrenava, l'ha vist durant tot el que portem de temporada. Ja he vist, si des de Camarles hi ha algú que està dolgut o molest que fitxes amb l'Amposta justament el cap de setmana abans d'enfrontar-te contra el Camarles, creus que té algun motiu o no en té cap? Home, bueno, fastidia possiblement, perquè possiblement sigui el tècnic que conegui millor el Camarles després del seu entrenador, no? Però, bueno, són coincidències del futbol. Va passar el que va passar en Jordi Font, i després, bueno, l'oferta de Timo Font ha coincidit que la jornada aquesta era una Amposta a Camarles. A veure, jo, quan m'he fet una oferta a mi, això li he preguntat al president Jordi, perquè realment m'ha fet l'oferta aquesta setmana, no? Però, bueno, són coincidències i, bueno, és una anècdota
que, bueno, pensar que, pues, bueno, a l'hora que planteja el partit, pues, també, bueno, m'ha sabut, pues, bueno, treure les deficiències que, o les poques deficiències que pot tindre reclamar-les i poder contrarrestar i poder planificar una mica millor el partit, però en relativa, són els jugadors que estan al camp i és el que porten a la pràctica. Tu ja pots quantitzar els partits que si jugadors no ho fas menys, pues, tots els entrenadors, i aquí n'hi ha dos que els coneixo molt bé, que són els Guillermos, que a les pisades sempre guanyem els partits, però al camp són els jugadors que els guanyen i els perden. Sí, té raó, jo que he dit, no? Que els entrenadors feu la vostra feina, però són els jugadors els que acaben guanyant. De totes formes, clar, ja he vist, sabia bé els punts dèbils del Camarles, i també els seus punts més forts per a poder-los contrarrestar, com acaba de dir. Anem ja a veure el resum d'un partidàs, el que s'ha viscut avui a Amposta entre els locals necessitats de punts i el Camarles. Cal comentar que Javisit, com ja he informat abans, no ha pogut estar a la banqueta perquè no es va poder fer la fitxa encara divendres, i tot i ser el tècnic, tot i ja el divendres fer la primera sessió, ha estat a la graderia. Toni Sánchez, que continua, Toni Sánchez, el segon de Jordi Font, continua, ha estat fent les funcions de tècnic a la banqueta. L'Amposta, que s'ha avançat amb el 3-0, dos gols de Sergi José i un d'Isaac, però un dels aspectes que entenc que ja Visit voldrà millorar és el tema defensiu, la intensitat defensiva, que es diu, paraula coneguda, famosa, la intensitat és la realitat de l'Amposta, sobretot en accions a pilota aturada. L'equip ha de millorar perquè el Camarles s'ha ficat dins del partit amb el 3-2. Un golaço de Sergi José, el tercer, o sigui, ha fet un hat-trick el rapitenc, important per la seva confiança, perquè l'equip el necessita. Golaç amb una centrada d'un jugador de Roquetes, que és juvenil, de segon any, Ayuso. Centrada esplèndida, però esplèndida, i rematada amb el cap, santillana, o més actualment per als més joves, Luis Suárez, amb el cap espectacular, 4-2. Tot i així, s'ha ficat en el partit el Camarles amb el 4-3, i a l'avançada de la represa arribaria la sentència amb el 5-3. Anem ja a veure el resum del partit, ho comentarem amb Javi Cid, el tècnic que avui debutava amb l'Amposta. Javi, el que comentàvem, una Amposta explosiu, una Amposta que ha sortit amb moltíssim ritme, amb moltíssima velocitat en la circulació, i una Amposta que ha aprofitat els desajustos també del Camarles per ficar-se amb el 3-0. La nota positiva, la nota negativa ha sigut el que ha passat després, la fragilitat defensiva que ha tornat a mostrar l'equip. Ja Visit. Bueno, sí, realment crec que nosaltres, pues, a conèixer una miqueta també el Camarles, pues, el que volia jo era sobretot buscar les esquenes dels laterals, en la velocitat tant de Quim com de Carles, després, pues, bueno, i les arribades també de Sergi José, crec que, pues, bueno, no ha tingut l'encert que podia tindre, i avui l'ha tingut, no? Jo crec que hem jugat en velocitat, en profunditat, possiblement l'han sorprès, també a la mitja punta Arnau està molt bé robant i assistint, i crec que, pues, bueno, els primers minuts van posar ràpidament dins del partit. Jo crec que hem fet el 3-0 en qualitat, hem tingut pues, possiblement una altra oportunitat, 1 contra 1, que hem fallat, però, bueno, el hàndicap que tenim és que som poc contundents a nivell defensiu. Hi ha una jugada, bueno, Marc, possiblement la jugada del penal, que per a mi se l'endú les mans, i no ha vist l'àrbit, ha dit, pues, ha ficat una miqueta la innocència de Sergi Unil, perquè no tira garraf i no ha acompanyat, però, bueno, són coses que es tindran de millorar. Després també el segon gol, pues, bueno, ha hagut una descoordinació entre els dos centrals, i quan Terrés s'ha pogut quedar davant de Manel. I després també a pilota parada, doncs, va fer el tercer gol, un pal, una falta que no tenim de fer, perquè, doncs, una pilota que ha potat, no s'ha comunicat bé lateral interior, en un xat pota, i allà fet una falta, que ha sigut l'última jugada de la primera part, i no l'han penjat al segon pal, i lliure marca Rosales, camp esquerra, ha fet un bon gol, previ i desvio d'un dels nostres jugadors. Pues sí, som un equip que a nivell defensiu feble, hem de guanyar contundència sobretot a l'àrea defensiva, i a partir d'aquí pot anar creixent. Jo crec que la segona part, pues, bueno, ha fet, a nivell psicològic, m'ha fet mal este gol a l'última hora. Crec que en un parell de gols de diferència l'equip serà més tranquil. Porta una jornada sense guanyar, i això, pues, bueno, m'ha fet tirar atràs, una miqueta d'imprecisions en la transició i en el rellotament tan dalt, però, bueno, l'equip s'ha pogut sofrir, s'ha pogut aguantar, i
una ajuda magistral de Lluís, ha pogut fer una assistència al segon pal a Quim per poder ficar allà dos gols de diferència al marcador, i a partir d'aquí jo crec que ja el partit ja ha entrat en una altra fase de més tranquil·litat, i crec que aquí ja han pogut estar molt més tranquils i a nivell defensiu ja hem estat més acertats. Hem vist els dos primers gols de Sergi José. El primer, pràcticament arriben en un 3 contra 3, no? La jugada i l'arribada de l'emposta suposa l'1-0, i després ha estat una passada de Carles. Per mi no hi ha fora de joc, tot i que jugadors del Camarres ho reclamaven. La passada de Carles és magnífica, i com defineix Sergi José amb el 2-0. Isaac faria el 3-0, i com comentava Javi Cid, es produeix l'acció del penal. Ell comenta que hi ha unes mans prèvies. El que sí que està clar és que potser Marc Ayuso li peca un pèl d'inexpert per no cometre el penal que, clar, ha ficat el Camarles dins de situació. En 5 minuts el Camarles que s'ha activat. Un Camarles que arribava amb 3 victòries consecutives, 10 punts de 12. Però un Camarles que avui jo crec que ha tornat a oferir la versió que en l'inici de campionat es va veure en algun partit. Rebem molts gols fruit de la irregularitat defensiva. I és que es pot observar en el reportatge que replega tard, diríem, i acaba això donant facilitats al rival, en aquest cas l'emposta, per aprofitar-ho. I sap que aconseguia el 3-1. I aquí es produeix l'acció, potser sí que el jugador del Camarles s'apoya amb el braç esquerre. Bé, podria ser. El que està clar és que el jove Lluso peca d'inexpert, perquè és una zona de l'àrea. Aquí veiem que potser amb el braç esquerre s'ajuda el jugador del Camarles, després en carrera qualsevol mínim contacte, i Ayuso pues, l'ha tingut, el contacte el pot buscar fins i tot el jugador Camarlenc. Ha estat el 3-1, a punt de parar-lo Manel, i després es produiria el 3-2 de Ferreres arran d'una indecisió defensiva. Ja ha vist, per pal·liar aquestes mancances defensives, penses fer algun fitxatge, alguna incorporació immediata? Bueno, intentarem buscar el mercat a nivell futbolístic. Pues, bueno, per desgràcia, són molts equips a la província de Tarragona de segona catalana. De primera només està el Cambrils Unió i la Repítinca. I serà complicat, però bueno, intentarem reforçar-ho. Jo crec que a nivell sobretot defensiu i sobretot la part centre del centre, a la zona de creació, és el lloc que estem més curts d'efectius. I intentarem sobretot reforçar i intentar també una mica més de veterania, perquè pensava que no, però m'he trobat un equip molt, molt, molt jove. Equip molt jove, el de l'emposta? Sí, un equip molt jove. Joni, Manel, Isaac, Nitro, tot el més són jovens, Sergi José, però tampoc no tenen una elevada edat. Òscar Rodríguez, jo em pensava que era un jugador ja molt més experimentat, i té 23 anys, i és un equip jove, i per tant un dels mals que possiblement que ha sigut que pues, bueno, va començar a posar en dubtes la joventut, pues, bueno, li costa una miqueta, i evidentment pues, tindrà una mica més d'experiència a nivell defensiva i una mica més de contundència a partir d'aquesta realitat, perquè crec que a nivell ofensiu pues, l'equip encara té molts arguments, i avui encara no puc comptar amb Felipe ni en Galera. Crec que són dos jugadors importants a l'esquema del punt de futbol aposta. Sí, Felipe i Galera, jugadors molt importants per a l'emposta. Quan atenció que es produeix aquesta jugada, com profundissa un juvenil de segon any, marca Ayuso, la centrada i atenció a la rematada de Sergi José, perquè és que clar, la pilota ja li està arribant, li està caent molt tova, i el gest tècnic és extraordinari per a impulsar-se i poder allunyar la pilota de l'abast d'Aitor. Veiem una altra vegada la iniciativa, com guanya superioritat a Ayuso per banda, i la rematada de Sergi José. Bon remat, Guillermo. Sí. Bon remat de Sergi José, que s'ha impulsat amb el cap per fer un gol que era important en aquell moment, perquè significava el 4-2, malgrat que, com ja ha esmentat Javi Cid, tècnic de l'emposta, acte seguit, abans del descans, ha estat l'última jugada de la primera part,
el Camarles amb un gol de Rosales que es ficava en situació. Ha estat el llançament d'una falta davant la banqueta local, nova indecisió defensiva, falta d'agressivitat, jo diria, i sobretot en un moment tan psicològicament important, i el Camarles que es ficava amb el 4-3. Xavi, Cid, què diu al descans al seu equip, el que entrena des de divendres i que se troba que no ha guanyat cap partit, que estava imposant-se 3-0, que s'arriba al descans amb un 4-3. Clar, la confiança no és el que ha de tenir ara un vestidor que té mancança de victòries. Aquí veiem l'acció, era l'última jugada de la primera meitat, pilota centrada al segon pal, la pilota que bota dins l'àrea i li cau a Rosales, que d'allí encalta un fort tret que entra pel pal curt, era el 4-3, aquí s'ha acabat la primera part. Què és el que has pogut dir, Javi Cid, al descans? Bueno, la qüestió era senzilla, que l'equip estava per davant del marcador i estava millor que al començament del partit. Per tant, que màxima confiança, a seguir treballant i que anàvem per davant del marcador, que era el principal. Sí, està clar. Javi, no, claro, era el primer dia, no ha hagut algun discurs d'aquells que són característics de Javi Cid, el descans? No, tranquil·litat. Anàvem per davant del marcador, confiança, a seguir, millorar els quatre conceptes, sobretot a nivell defensiu, de centrals i laterals. Aquí està una miqueta més el tema de tancar-lo una miqueta més per dins, perquè a vegades el tema de saltar la pressió, a vegades com els pivots saltàvem, deixàvem molt sols i sac per dins, i podia vindre a rebre Leo i Dani Saez per dins, i que ens quedàvem molts dubtes, i a partir d'aquí poca cosa més, a seguir treballant, a intentar donar el màxim, i que quan entres dins la caseta, deixem tot en el camp penal, i donar el màxim de cada un de nosaltres en benefici de l'equip. Bé, el que els ha dit, ja visita el descans, potser encara és aviat per a que els hi pugui, ja visita per a que els pugui mostrar el seu caràcter en un vestidor al descans, tenint en compte que defensivament s'ha de millorar, s'ha de ser una mica més contundent. Ja bé, era important guanyar el primer partit per a la confiança. Es visita el Valls, no serà fàcil per a l'Amposta, tot i que també cal considerar que hi ha equips que s'estan ja quedant enrere a la part baixa de la taula, en zona de descens. Sí, bueno, veig que hi ha quatre equips que estan acumulant derrotes contundents, estan baixant bastant. Bueno, ens dona confiança que a veure si podem encadenar un parell de resultats per a poder agarrar el grupet dins de davant i mica en mica posar-te si podem anar sortint, que ara el primer objectiu és evitar el descens. Si en 9 jornades hem fet 4 punts, el primer terç de Lliga estem condenats a estar a la zona baixa, no? Per tant, intentar sobretot fer dos resultats i encadenar dos resultats, sobretot si pot ser de victòria. Sabem que és difícil perquè el Valls, bueno, per mi, pràcticament he vist el 95% d'equips, per mi és el millor equip de tots, hasta hores d'ara, no? Un equip molt compacte, un equip molt versàtil, un equip que ha estat molt ben posat, un equip que ja va començar a treballar com a míster ja la temporada passada, quan ells van dir que pràcticament estava en baix, i és un equip que també tenim dos o tres individualitats molt bones, i serà complicat, però, bueno, jo crec que si fem el nostre treball tindrem les nostres opcions de poder treure alguna cosa positiva també al Baix. I el gol que decidia la victòria de l'Amposta, veiem una bona acció de Ferran, jugador del filial, com retalla, torna a marxar fins a la línia de fons, la centrada, i arriba Quim al segon pal i fa el 5-3. Estava patint l'Amposta. També és veritat que ha sabut fer-ho. I aquí, si parlem de dificultats defensives, cal dir que a la segona meitat l'equip ha estat més posat, Javi Cid, i això li ha permès conservar l'avantatge, poder sentenciar amb el 5-3 i després, com observarem, disposar de diverses ocasions per haver ampliat el marcador. Sí, jo crec que després, a mi que anava transcorrent el partit, crec que hem estat més ben assentats, sobretot per dins, no hem donat opcions, ens hem donat una mica més d'espai a les bandes, ells crec que també hem perdut capacitat de creació al mig del camp, i crec que és una jugada que ficava en la pilota molt directa, perquè bueno,
Marcar Ferrer és evident, és un gran davanter i un jugador que és molt, molt bé, i sempre tenia un parell de jugadors al costat per buscar segones jugades. Però jo crec que a mesura que anava avançant el partit, a vegades estàvem defensant millor i sobretot l'últim quart o 20 minuts, Rodríguez ha agarrat la batuta i ha aguantat molt bé la pilota en molts d'atacs posicionals i per poder obsequinar una mica l'equip. Jo, Vicente, és la segona etapa amb l'Amposta? Bueno, sí, la segona etapa ja fa molts d'anys, no?, que vam estar allí i, bueno, a tornar-hi, a començar a treballar una etapa i intentar, pues, bueno, donar el màxim de mi i intentar que els jugadors també rendisquen al màxim i intentar, pues, digo, revertir la situació que estem ara. Molt bé, Xavi Cid, gràcies, tècnic de l'Amposta. Avui debutava, tot i que no a la banqueta, i l'Amposta que ha sumat la primera victòria del campionat. Gràcies, Xavi, fins una propera. Vinga, bona nit. Bona nit. Anem ja al gol de la jornada. Dos dels gols de la jornada ja destapen els gols que ens queden per la segona part del programa, però és la secció fixada abans de la publicitat i anem a veure gols de la jornada, dels que s'han produït. ERAI, des de 1946, el millor assessorament per professionals i particulars. ERAI, subministrament industrial i conduccions d'aigua. ERAI, som solucions. ERAI patrocina els gols de la jornada. Tot solucions a ERAI, líder en el sector. Aquí veiem el que ja hem esmentat, la centrada de Marc Ayuso i el remat de Sergi José. Una altra vegada, partit en posta Camarles, era el 4-2. Com s'impulsa? No era gens fàcil, perquè estava molt, molt distant de la porteria i amb el gest tècnic es pot impulsar Sergi José i fer el que era el 4-2 i el seu tercer gol en la jornada. I aquí el gol d'Òscar Camarero, el minut 93 al camp del Catalonia. Catalonia 0, Roqueteng 1, un gol que val la victòria. Veiem l'acció de Joel, perquè és magistral la centrada, Cosido que es confia i la pilota li arriba a Òscar Camarero, que fa el 0-1, pitxitxi del Roqueteng. I atenció a aquest gol també, significa la victòria del Benissanet, gol d'Ignasi, el capità, com posa el cos i com acaba fent el gol que significaria la victòria del Benissanet a camp del Deltebre. Una pausa, uns minuts i continuem parlant amb Guillermo Camarero, el tècnic de la Rapitenca, i amb Guillermo Camarero, tècnic del Roqueteng, principalment parlarem d'aquest derbi d'avui al camp del Catalunya. Anem als resultats de la tercera catalana, segona part del programa, minut 91, en directe, Canal Terres de l'Ebre. Perelló 2, l'acaba 2, ha estat un gran partit, un partidàs. El Perelló que s'ha ficat per davant amb un gran gol de Jack Seed, que és una notícia positiva per al Perelló, després d'un any de lesió, ja va debutar en la jornada passada al camp del Remonis Vítem, juntament amb Narcís, que també tornava. Un gran gol de Jack, quan acabava d'entrar al terreny de joc, ha significat el 2-1, però Edgar, recent fitxatge de la Cava, ha empatat a 2, un gran partit en el que hagués pogut passar de tot. Godall 2, Santa Bàrbara 2, també ha pogut passar de tot en aquest derbi apassionant entre godallencs i planers. Sant Jaume 2, Masdenverge 1, importantíssima la primera victòria, amb doble valor per al Sant Jaume. L'Aldeana necessitava un salt de qualitat guanyant fora una confrontació i ho ha aconseguit. S'ha avançat amb el 0-3. El Batea, que portava tres resultats molt positius fora de casa, guanyant a Flix, guanyant també al camp del Remolins Vitem i empatant a Santa Bàrbara. El Batea ha pogut entrar en situació amb l'1-3, però l'Aldeana ha sentenciat amb l'1-4. El Corbera guanyava 3-0 al filial de la Rapitenca, però faltant 20 minuts, el filial Rapitenc, que ha remuntat amb el 3-2 i a manca d'un quart ha empatat a 3. El partit obert en els últims instants, se li escapen d'aquesta forma 2 punts al Corbera. La Rapitenca ve, continua la seva bona línia de resultats, 3 victòries i un empat. L'Alcanar, que ha pogut igualar el marcador 2-2, però l'Ametlla
ha acabat imposant-se 2-5. Olímpic 2, Simons Vitemus, s'ha avançat el Remoles Vitem, però ha remuntat l'Olímpic, que ja amb aquesta victòria encadena 3 de novament consecutives i s'afiança, es consolida a la zona, ja a una zona més propera a les possibilitats que s'esperen d'aquest Olímpic de Jordi Roca. S'ha destapat el Jesús i Maria després de 3 jornades en les que només havia sumat un punt. Avui ha golejat a un Flix minvat per les baixes i el Catalunya que ha perdut a casa davant del Roquetem. Anem a la classificació. Perelló, líder, 22 punts i l'equip més solvent, l'equip més ferm a hores d'ara, tot i l'empat avui contra un Club Deportiu La Cava que ha demostrat que té coses a dir encara en aquest campionat. El filial de la Rapitenca segon amb 19 punts, Oleana tercer, Roquetenc, no sé si parla de revelació, però equip que és quart a hores d'ara amb 19 punts, l'Olímpic 18, Jesús i Maria, Catalunya, Santa Bàrbara, Batea 17, Corbera i Flix 15. Veiem que en 4 punts des de la segona plaça a la 11a. Godall 12 punts, Ametlla 11, La Cava 9, La Cava té partits per a recuperar, un al camp del Corbera i l'altre que es disputarà el dia 5 de desembre a casa contra el Godall. Un Remoles Vitem que podríem parlar que és la situació inesperada, no? Un equip que havia de lluitar per l'ascens i que es troba immers ja en zona conflictiva. Sant Jaume 5 punts després d'haver guanyat el partit, Mas d'Enverge només en té 8, l'Alcanar que no ha puntuat. Òbviament, la situació del Mas d'Enverge i de l'Alcanar doncs, allibera el Remoles Vitem de pensar en el descens en aquests moments, però, com he dit, un estat, el del Remoles Vitem, que no era el que d'ell s'esperava. Guillermo, hem vist els resultats de la classificació, tercera catalana interessantíssima. Sí, porque hay mucha igualdad, ya lo has dicho tú, del segundo a... No hay puntos apenas, es un partido. Es un partido. Bueno, nosotros tenemos una cosa buena y es que no hay presión. Pero vamos, sin que haya presión no la pondremos nosotros. Si seguimos ganando partidos y esto, yo tengo mucha confianza en este equipo. Nos hemos consolidado, llevamos ya unas cuantas jornadas, aunque no han sido rivales complicados, pero el de hoy sí que lo era, que sobre todo muy solventes tanto en defensa como en medio campo y arriba, pues marcamos en cada partido. O sigui que el Roquetenc aspira al màxim, vaja. Sí, sí, sí. Nosotros, a ver, igual lo veamos en mitad tabla, pero nuestras aspiraciones, porque tengo un buen equipo, o sea, yo no soy un entrenador que dé la impresión que diciendo, bueno, no, yo sinceramente yo creo que tengo un buen equipo. Y como tengo un buen equipo, la aspiración desde el Roquetenc es a todo lo que podamos. Guillermo Camarero Fill, quan es va plantejar la possibilitat de tornar a entrenar el pare, en aquest cas el Roquetenc, Guillermo Camarero, com ho valorava? És prou gran per a... No. A veure... Sí, però... ahí, en casa, ya... Tiene faena con sus nietos. ¿Dónde vas a ir ahora ya a estas alturas a entrenar al Roquetenc? Li dono molta feina en els seus nets. I pensava que no tindria temps per a preparar entrenos. No, però en ganes i en... Jo també estic content que ell tingui aquesta motivació, no? I a la seva edat, el qual demostra molta vitalitat per part seva. I la veritat és que tinc la sort d'anar a entrenar com a jugador alguna vegada en ells i és un grup molt compacte, molt cohesionat, que disfruta molt del treball i com aquest ingredient de jugar sense cobrar aporta encara més valor al que estan fent. Un equip que veus que treballa tan bé, d'una manera tan precisa i tan ordenada també, amb l'ajudant que té el meu pare, que és el Raimon, que també li fa una gran feina. I bueno, jo també crec que tenen una molt bona plantilla i que poden estar a dalt, per què no? Sí, el meritori és que sí que hi ha jugadors, Casa d'Iniesta, que estan al futbol base, que ja deuen tindre alguna contraprestació per aquesta via, però que el Roquetenc ja fa unes temporades que no cobren els seus jugadors i els veiem jugant amb aquesta il·lusió i intensitat que realment jo crec que és un valor afegit, Guillermo.
Sí, además la mayoría son de Roqueta, los que no son de Roquetas llevan allí bastantes años. Y bueno, también quería destacar la labor de Raymond. Raymond es el preparador físico y sabe lo que se lleva entre manos y para mí es cómodo saber que la preparación física está en buenas manos y yo solo me tengo que preocupar de todo el tema táctico y técnico. O sea, que... Cal comentar que l'Ajuntament de Roquetes ha adquirit el gesp artificial de les Roses on entrenen els camps de gesp que entrenen, són camps de la Federació Espanyola, ha tingut la possibilitat d'adquirir gesp artificial que no se sap encara, però que s'instal·larà l'any vinent al camp de terra de les instal·lacions esportives municipals de Roquetes. I jo crec que és una notícia molt satisfactòria per a Roquetes i per al Club Deportiu Roquetenc principalment. Sí, sobretot, a més, per al futbol base. Eso dará unas condiciones de entrenamiento muy buenas para los chavalines ya desde benjamines y prebenjamines, que hay bastantes equipos. Y intentaremos que al tener un buen campo no se nos lleven los juveniles que destacan y esto que enseguida se los llevan. Yo creo que el campo, un buen campo, será una motivación extra para todo el fútbol base y para nosotros también, claro, no ahora. Estamos entrenando en Vitem, por ejemplo, que desde aquí me gustaría agradecer también al Vitem que nos permite entrenar en su campo, porque el nuestro lo han resembrado, lo de Calla. Esteu entrenant al camp del Remolins Vitem, compartint camp... No compartim. Claro, si ja compartim, el Remolins Vitem està al penúltim i... No, que fueran iguales, me refiero que no... A mi com entrenador no me gustaría tener medio campo yo y medio el Remolins, es verdad. Entonces compartimos campo con un equipo del Tortosa y con otro de chicas. Y bueno, nos partimos el campo como podemos y ya te digo, y gracias a Remolins Vitem por permitirnos irnos allí. Cal destacar-ho també, avui tenia debutat amb dos jugadors, o s'han fitxat dos jugadors, un d'ells Valls, que torna a ser reincorporat al Roquetenc, i l'altre un fitxatge estel·lar del Roquetenc, podríem parlar, Guillermo Camarero. Sí, no, bueno, es un chico que vino que quería probar con nosotros y bueno, vamos a probar porque sobre todo la planta de él ya es atractiva para el fútbol, dices, pues vaya tío. Y no, yo el primer entreno que lo vi ya quería ficharlo porque se nos comió a todos en el entreno. ¿Lo conoces también, aquel jugador? Pues, como entreno con ellos, pues he entrenado con él. También fui al primer entreno que va assistir-te noi i jo enseguida també li vaig dir, no tardeu molt en buscar els papers per fitxar-lo perquè és un portent físic, té criteri, tècnicament és bon jugador. I a la Rapitenca no, crac. No tocaria mai jugadors del que tenc. Només faltaria, aquí pare i fill es prendrien els jugadors, seria l'última notícia, però... A veure, les categories estan per a algú. Home, claro. Perquè, clar, a veure, podem parlar del projecte de la Rapitenca, que a mi em sembla encertadíssim, però hem de veure que jugadors que a segona catalana destaquen moltíssim, després a la primera, no poden fer-ho, necessiten molt de temps d'adaptació. Jo crec que l'equip de la Rapitenca, pel mes de març, serà un molt bon equip de primera catalana, però d'aquí al mes de març se necessiten guanyar partits, perquè si no, Guillermo no arribarà al mes de març. I la realitat és que les categories estan per alguna cosa. El salt de la tercera a la segona existeix, però és que de la segona a la primera és brutal. Sí, ho he notat moltíssim, no? Venia a entrenar a segona, a entrenar a primera i és molt diferent. El ritme. Bueno, també a nivell defensiu els equips estan molt millor col·locats, físicament els equips són millors, els jugadors són millors, molt millors. I bueno, se requereix més treball en tots els aspectes, tant físic com tàctic. I aquest període d'adaptació de jugadors que estan acostumats a jugar a segona, a jugar a primera, el futbol no et dona temps, no té plaços curts el futbol. Llavors nosaltres hem de reduir aquests plaços a correcuita i ho hem de fer ja. A nosaltres ens està costant sobretot dominar els moments clau de partit, les àrees, últims 15 minuts de partit, primers 15 minuts, i aquí és aquella dosi d'experiència que et fa estar enxufat, que et fa estar concentrat en cada moment.
perquè una jugada determinada se te'n va un partit i ens falta este... I si parlem del salt que és important per als jugadors de segona o primera catalana, per a un entrenador? Bueno, pot ser peco de... Jo me sento ara entrenador. Ara puc comptar en 18 jugadors cada entrenament, en tots els jugadors, en l'equip al complet, no tinc cap estudiant. Tinc un equip que té obligació d'entrenar i d'entrenar en intensitat, perquè, lògicament, si no els jugadors serien substituïts o no jugarien, i hasta ara en tots els equips que he estat a segona catalana són equips que he estat entrenant 11, 12 jugadors, i realment la meva labor com a tècnic, tot el que va passar a Gandesa, per exemple, és mèrit dels jugadors. Tot el que va passar a la Cava és, o molta part del que va passar a la Cava és mèrit de la plantilla. I el que puc aportar jo és ben poc. Ara sí puc aportar, realment, perquè me sento entrenador. Abans me sentia més un director d'equip o motivador. Ja no sóc tan motivador, sinó me sento tècnic. Avui mateix he rebut el partit de Viladecans, de l'scouting, preparem el partit, analitzarem a nivell tàctic i enfocarem la setmana per a preparar aquest partit. Fins ara, lògicament... Tens scouting per gravar els partits dels rivals? Bueno, tenim els vídeos. Tots els entrenadors de primera catalana que conec tenen els vídeos. Avui, des de Mollerussa, me demanaven el partit de la Rapitenca, però si encara no s'ha jugat, ja volien el... Tu no passes, eh? El partit? Home, no. No, que jo ja he dit que el partit sencer no puc passar perquè no l'enregistro sencer. Però ja s'estava demanant el partit des de Mollerussa, demanaven el partit de la Rapitenca amb antelació perquè encara no s'havia disputat. Tornem a la tercera catalana. Anem a veure el resum. Ja en horari de Larguero, pràcticament de xiringuito de jugones, en què avui deuen parlar de Vinícius com la salvació del Real Madrid, però nosaltres no... És mentida, tot. No, bé, home, si xut de Vinícius anava al banderí de corne, i avui he sentit el gran Vinícius, que segurament serà un gran jugador, jo no ho nego, i en 18 anys té molt marge de millora, però si el seu xut anava al banderí de corne i li rebota un jugador del Valladolid i avui els titulars ja són Vinícius, ens ha salvat, però així funciona la premsa en general, som sensacionalistes en ocasions, i jo me fico també al nivell que em toca. Deixem a banda de Vinícius i el xiringuito, seguim a Canal Terres de l'Ebre, siguem a Minut 91 i anem a veure el gran reportatge del partit entre el Catalonia i el Roquetenc. Cal destacar que un partit que ha acabat a les 8:30 i que abans de començar el programa ja teníem el resum fet, o sigui, al nivell, en aquest sentit sí, de xiringuito, de jugones i de qualsevol programa de Gol Televisió. Veiem el resum d'un gran derbi i sobretot d'un gran ambient, com ja hem destacat, el que hi havia a la Santa Creu. Gran ambient, i és veritat, Guillermo, jo crec que és la nota positiva del derbi, no? Tornar a veure tanta gent i sobretot gent molt jove per als jugadors, jo crec que ha tingut que ser per gaudir-ne i la realitat és que feia molt de goig el camp. Aquí una primera ocasió del Roquetenc que començava avisant del que seria el partit, no, Guillermo? Sí, sí. Una bona ocasió d'Òscar, que ha parat molt bé Gerard. Molt guapa, que sí, el porter l'ha parat, però jo crec que la devia haver metit. I el Vinícius del Roquetenc, que és el jugador que debutava, que avui ha disputat els primers minuts, Guillermo, no? Sí, y además lo ha hecho muy bien. Ha aguantado la pelota cuando estábamos más apurados, ha tocado con mucho criterio, además. Realmente ha estado muy bien. Yo ha hecho lo que yo esperaba. Bueno, realmente, yo lo veo aquí el veiem, ¿no? Com lluita per... Bueno, la pilota ara li arriba a Òscar, però veiem el jugador que, sí, que sobretot presència física ne té, Això és indiscutible i que... I criterio, eh? És, no és... Aquí el tenim, el jugador que debutava avui amb el Roquetenc, provocant aquesta falta que llançaria Marc Alegre. Clar, Guillermo sap perfectament, coneix perfectament el camp del Catalonia, perquè ha estat entrenador en dues etapes del Catalonia. La última va ser la que va suposar aquella promoció d'ascens històrica contra l'Aiguafreda, amb el partit de tornada de la promoció disputant-se a la Santa Creu de Jesús a porta tancada. Bé, una cacicada, diríem, que va existir en aquell moment. Però el que vull dir és que sap Guillermo Camarero que el camp del Catalonia una mínima concessió te costa el partit. Però seguro, además, sí, sí.
vamos, y en todos los partidos los defensas tienen que estar muy concentrados, aquí tienen que estar súper concentrados, muy encima del contrario. Ahí vemos una imagen muy sí, encima del contrario. Bola sobre, ¿no? Sí. Realmente es... Porque si giran... És el que transmet Guillermo Camarero, moltíssima intensitat, agressivitat defensiva, que l'equip sàpiga aprofitar les seues principals virtuts que han de ser aquestes. Sí, eso lo tenemos muy asumido. Además, muy asumido y muy entrenado. Me refiero que... Luego, claro, necesitas tener jugadores que quieran. Y los del Roquetas quieren. Eso es importante. Sí, realment ha dificultat molt el Roqueting, el joc del Catalunya. Reclamaria el Catalunya un possible penal aquí. Ho haurem repetit. Sembla que el contacte és molt lleuger, sí, però aquí tenim l'acció repetida. Home, el jugador del Roqueting se la juga una mica, ficant el peu, també és veritat. Encara que el contacte per mi no és el suficient, però Guillermo, sí. Es podia haver xiulat penal, potser hauria estat rigorós, però si es xiula l'àrbitre penal tampoc no hagués passat res. S'estava defensant prop de l'àrea el Roqueting, però sabíem també que al camp del Catalunya sí, tot passa, no? Però te tienes que... Lo que no puedes es meterte dentro de tu área, pero tampoco es un campo para salir al medio, porque dejas espacios. Y lo importante en este campo es estar muy encima del contrario y no dejar espacios. Y tú al revés. Intentar buscar la espalda, sobre todo a los laterales, que es lo que hemos hecho. Sí, realmente ha dificultado mucho también el juego interior del Catalunya. Yo ya he dicho antes que más que de mérito del Catalunya ha estado mérito del Roqueting, que avui fa un salt de qualitat, considerant també que disputarà 4 partits seguits fora de casa per les millores en la gespa natural del seu camp. Avui ha pogut comptar amb Marc Alegre, que per problemes físics no pot estar totes les setmanes, i l'equip que, insistim, que ha fet un salt de qualitat davant d'un Catalunya que a casa havia cedit 2 punts en la confrontació contra el Corbera, però havia guanyat la resta de confrontacions. No? Aquí es produiria el penal. El penal era el minut 44 de la primera meitat. Veurem l'acció repetida. Jo crec que si abans en la jugada a l'àrea del Roqueting anterior jo he comentat que el contacte era lleuger, aquí també es podria considerar que el contacte lleuger existeix. No? Existeix el contacte, el llançament de Marc Alegre, la pilota que ha anat per sobre del travesser. Veiem Gerard, el porter de Catalunya, com intenta posar nerviós a Marc Alegre, que no falla normalment, però avui ha tirat la pilota per sobre del travesser. Guillermo, el contacte existeix, però jo no sé si tampoc si és el suficient com per a xiular penal. Jo crec que és més listo Marc que el jugador del Catalunya. Ha buscat el moment just per a poder-se tirar, no? Quan lo han cogido para... No sé si s'ha tirat o l'han tirat, però ha sabido... Sí, momento... El contacte existeix, però també existeix en l'altra jugada a favor del... Sí, por eso te digo. Del Catalunya. Albert Forcadell és un dels tècnics del Catalunya. Bona nit, Albert. Sí, Michel. Bé, comentàvem que més que de mèrit del Catalunya, avui ha estat molt mèrit també del Roqueting, el resultat del partit. Tu com ho has vist? Bueno, sí, el Roqueting ha estat molt ben plantat al camp i tenia les coses molt clares de com ho havia de jugar i, bueno, sí. Sí, evidentment que si un equip del nostre camp aconsegueix guanyar, jo crec que també ha de fer les coses molt bé com avui va fer el Roqueting, està clar. És un pas enrere, Albert, en la progressió que portàveu? Sí, evidentment, tot el que no sigui guanyar pues sempre és no un pas enrere, però bueno, no sumar 3 punts, que és el que nosaltres volíem, i no seguint una bona dinàmica que crec que portàvem. I, bueno, una derrota d'un derbi pues, encara és més dura, però bueno, seguirem treballant. Albert, el partit com l'has vist? Igualat? Ho intentàveu, però no sortien les coses? Sí, molt igualat, com ja prevíem durant tota la setmana. Sabem quin tipus de partit són els derbis, a un camp més com el nostre, que tot passa més ràpid i la intensitat que n'hi ha, pues, tens menys temps de pensar i bueno, de poder fer les jugades que vols, però bueno, derbi igualat com preveiem. Igualat, no en moltes ocasions, i realment
potser aquí ha estat la clau, no? No poder crear oportunitats suficients, Albert. Sí, sí, evidentment, al nostre camp tots els partits estem creant moltes ocasions de gol i avui pues, no hem sigut capaços, o el que ha estat molt empatat i no ens ha permès crear tantes ocasions de gol i per això no hem pogut guanyar el partit, no hem tingut opcions de guanyar-lo. Creus que l'empat era el més just, Albert? O hagués estat més just? Sí, jo crec que sí, perquè el Rocketing tampoc no ha tingut excessives ocasions de gol clares a part del penal i un contra el que recordo d'Òscar al principi. Jo crec que a part d'aquestes dos no li recordo cap ocasió més i jo crec que sí que el més just era l'empat, però bueno, al final el gol del Rocketing és una molt bona jugada i per tant, bueno, res a dir. Es veu també que hi ha fases que el Rocketing té la pilota, Guillermo, que no ha anat només a defensar-se, sinó que ha intentat defensar-se en pilota quan ha pogut. Sí, és que si vas al campo del Catalunya i te metes atrás i no intentes tocar un poco, al final és que no sales d'allà. Sí, clar, el Catalunya va apretant. Apreta i al final te mete en la porteria i... El que hem destacat, sobretot, Albert, ha estat el gran ambient que ha hagut a la Santa Creu avui. Sí, la veritat que sí, que ha vingut molta gent. També era un dia que ha coincidit que jugava abans el filial, després d'un pont, i no sé, molta gent. I bé, demanar-los disculpes des d'aquí perquè no hem pogut donar-los una victòria, però bueno, agrair-los també el suport que ens han donat i bueno, seguirem, dir-los que seguirem treballant per intentar donar les més victòries. Ha faltat al Catalunya, a més de poder crear ocasions, però per a poder crear ocasions li ha faltat tenir la pilota, moure-la amb més velocitat, amb més canvis d'orientació, li ha faltat també joc interior, li ha faltat una mica de tot ofensivament al Catalunya avui, no, Albert? Sí, bueno, la veritat que sí que és un cúmul de circumstàncies, que nosaltres jo crec que ens falten jugadors que per tot això que dius, per joc de més de tindre la pilota, de proposar una miqueta més canvis d'orientació i a través de, bueno, de tindre més combinació a través de la pilota, jo crec que les baixes que teníem avui les hem notat i bueno, no hem pogut fer el joc que nosaltres volíem i que nosaltres ens va millor, crec que per el que tu dius, que per al final crear més ocasions de gol i tindre més sensació de trip. Sí, realment... Realment, sí, li ha pogut faltar això al Catalunya. La setmana passada ja em comentava les nombroses baixes, esperava recuperar efectius, no ha pogut ser de la manera que hagués volgut. Sí, bueno, ha sigut al contrari, esperàvem recuperar més diners la setmana, però bueno, hem tingut dos baixes més que durant la setmana d'entrenaments i bueno, però bueno, tampoc, no, crec que no és excusa, crec que l'equip que traiem avui era pues, per poder... Si fèiem les coses bé, poder guanyar el partit, però bueno, al final també tenim un rival que juga avant i també ha plantejat un molt bon partit i bueno, res a dir. De les jugades polèmiques, el penal que s'ha xiulat a favor del Rocketing i el que no s'ha xiulat a favor vostre, com les has vist tu? Bueno, jo el penal, la veritat que la sensació que tinc, el que ens han pitat en contra la primera part, jo crec que, no sé, crec que es podria xiular, després de parlar amb el jugador i Mike, que bueno, que ell creu que no ho és, ja, però bueno, no sé, jo et dic, jo l'hagués pitat, tenen-lo des de fora, però bueno, el jugador em comenta que ell no fa el suficient perquè sigui penal. Ja dic, no sé, estic molt lluny i no veig la jugada. I el que es podia haver xulat a favor del Catalunya? Tampoc, no el veig, la veritat que este no... El puc dir perquè t'enganyaries, perquè no el veig bé i no estic ben ficat per a poder veure-ho. Ja estem arribant als darrers minuts. El partit també, com es pot observar, el reportatge es fracturava. Aquí Cosido, que farà una falta indiscutible a Òscar. Un jugador que està amb una confiança terrible, no, Guillermo? Sí. Avui només faltava Òscar aquí, al programa, no? Tenint a pare i fill del camarero. Sí, bueno, Òscar és, jo diria que és un jugador un poco especial. Inverosímil. Me refiero que sí. No. A sí, ver, no, es un jugador que técnicamente es... yo creo que es de más categoría, pero tiene otros defectos. Que o los conozco y bueno, tienes que ponerle una balanza. Y a la larga pues es un jugador que mete goles porque el gol ha tenido siempre. Entonces a nosotros nos aporta mucho, la verdad.
sí, està més en ratxa ja la temporada passada, sí, i ara s'ha consolidat a Roquetes entrenant el juvenil i jugant amb el primer equip i destapant-se fent els gols. I ell, després d'una gran jugada de Joel, perquè el que cal destacar és la jugada de Joel, al minut 93 ha fet el 0-1, gerra d'aigua freda per al Catalonia, que ja, bé, podíem dir, com ha comentat Albert, que l'empat era el més just. Es produïa aquesta jugada al minut 87. Jo crec que els dos jugadors topen en carrera, però clar, del Catalonia consideren que la topada podia haver estat alguna cosa més. Bé, una acció, en qualsevol cas, que ha estat reclamada per l'aficionat jesusenc com a possible penal al minut 87, insistim, i ja en afegit es produïa el gol, la jugada de Joel Guillermo, esplèndida. Esplèndida. Es un centro, más que centro, un pase largo de banda a banda. Sí, a més, clar, una maravilla. Bé, Cosido està tancant, però sí, està aquí, cerrando, ho veiem, però, aquí sí. Ho veiem, però Cosido tampoc no, potser no espera que hi haurà un cent... Sí, claro, tan largo. Clar, i a més hi ha un jugador del Catalonia que està a punt d'evitar la centrada, no? I la pilota li arriba a l'esquena de Cosido i Òscar fa un golaç al minut 93, premiava el treball de tot l'equip, la seva bona trajectòria, 4 victòries consecutives, el Roquetenc que és quart, bé, un equip que continua creixent. Albert, una gerra d'aigua freda al gol, no? Pues sí, la veritat que sí que al minut que és el gol i el partit que és, pues sí, que és un gol dur per a nosaltres, el gol, evidentment. A més, cal destacar la centrada per descomptat de Joel i la rematada d'Òscar no era gens fàcil, però s'acomoda bé amb la part de dins del peu i pot creuar bé la pilota lluny de l'abast de Gerard. També cal destacar l'àrbitre, perquè en aquestes jugades en ocasions ha sigut la fora de joc sense assistents, perquè bé, està més adelantat el davanter quan li arriba la pilota i els àrbitres a vegades es poden confondre. No hi havia, en qualsevol cas, en aquesta jugada fora de joc. Albert, gràcies per col·laborar, gràcies per estar al nostre programa, per parlar-ne, per donar el punt de vista del Catalonia en aquest derbi contra el Roquetenc. Gràcies, Albert, fins la propera. Gràcies a tu, Michel, bona nit. I hem fet l'anàlisi també de la tercera catalana, acabarem en la quarta, veiem els resultats de la classificació i ja tancarem el programa d'avui, la quarta, com saben, que també té el seu espai aquí a Minut 91, a Canal Terres d'Ebre. Deltebre 0, Benissanet 1, la Cava 1, Ginestà 4, el partit Xerta-Tivenys, el derbi de la Sud, disputat en festes a Xerta. S'ha avançat el Tivenys, ha remuntat el Xerta amb el 3-1, però amb el 3-1 el Tivenys ha reaccionat, 3-2, gran gol de falta de Solà, 3-3, i en l'última jugada el Tivenys que hagués pogut fer el 3-4. L'Arne s'ha avançat amb l'1-0, però l'Ebre Escola, dos equips capdavanters, en aquest grup 20 de quarta catalana, l'Ebre Escola que ha empatat a poc del final, empat meritori per als de Xavi Subirats. Victòria de la Fatarella, que reacciona després de que les expectatives eren estar al playoff d'ascens, no ha fet un bon inici, però avui s'enlaira amb la victòria en el derbi a Villalba, un Villalba que ha fitxat a John, un jugador que va estar al Remolins Vítem i que espera noves incorporacions. I abans del derbi entre el Catalonia i el Roquetenc, ha jugat el filial del Catalonia contra el filial de l'Amposta, imposant-se el de l'Amposta per 0-1. Ginestà és ara líder, hi ha partits per a recuperar, ja sabem que s'ha d'acabar d'actualitzar la jornada. Benissanet i Amposta 14 punts, Arnes i Ebre Escola 13, 4 equips disputaran el playoff d'ascens, Ebre Escola, Deltebre, Catalonia, Xerta, Tivenys, Fatarella, La Cava i Vilalba. Anem a veure ja un petit resum del partit entre el Deltebre i el Benissanet. Partit que va acabar amb victòria del conjunt de la Ribera per 0-1 amb un gol d'Ignasi Bernet a la represa. Un partit molt igualat i que la primera meitat, dins de la igualtat, les ocasions que van tenir tots els equips van ser en accions a pilota aturada. Comentar que el Deltebre tenia fins a 6 baixes significatives, importants, per al seu tècnic, per Anton Flores. El Benissanet també tenia alguna baixa considerable, sobretot la del seu davanter referent, Pol Blader, que en un cap de setmana de pont no hi podia ser el dissabte. Jo crec, des d'aquí, una sugerència que faig per a properes ocasions, crec que categories com la tercera i sobretot la quarta, caps de setmana així, amb una festivitat i que poden ser dies en el que es pot fer un pont i ampliar la festa, jo crec que s'hauria de fer un descans, és una opinió.
la que tinc, i sobretot crec que a quarta catalana, i fins i tot a la tercera es podria estudiar. És el cas de Pau Blader, però hi ha hagut altres jugadors que este cap de setmana no han pogut estar perquè disposaven d'uns dies de descans, per viatjar, bé, disposaven de pont i disposaven de festa. En qualsevol cas, primera meitat molt igualada, amb ocasions, com veiem, per als dos equips, però en accions a pilota aturada, va estar molt bé Àlex, el porter d'origen rus que té el Deltebre i que va jugar davant la baixa de Gilabert. A la segona meitat el partit va seguir igualat, va tenir una ocasió el Deltebre molt clara, el Benissanet van avançant, van guanyant metres i aprofitant un desajust defensiu del Deltebre, Ignasi, en una molt bona acció individual perquè va ficar el cos i va emportar-se la pilota creuant-la lluny de l'abast d'Àlex, marcaria el gol, el 0-1. El Deltebre s'havia quedat amb 10, aquí veiem aquesta jugada, dubtosa, la veritat és que és, per mi és penal, com subjecta el jugador del Deltebre al del Benissanet, no ho va considerar així Diego Ruedas, veterà col·legiat, que després cal dir que en una jugada a la segona meitat per una acció d'Abde, jugador del Deltebre, li va ensenyar la segona targeta groga, el Deltebre es va quedar en 10 i va ser llavors quan el Benissanet va poder certificar el triomf. Ja he dit que dins de la igualtat el Benissanet a la segona meitat va fer un pas avant, una ocasió anterior que hem vist, que va evitar Àlex, i aquest llançament al travesser. El Deltebre cal aclarir que enguany competeix amb la Unió que es va fer el seu dia amb el filial del Camarles. Per això hi havia un bon nombre de gent de Camarles animant a l'equip. Insistim, el Deltebre es va crear o es va fer enguany arran de la Unió amb el filial del Camarles. Aquesta és l'ocasió que jo esmentava més clara que tindria el Deltebre per haver fet 2-0. El partit, ja dic, estava igualat, el Deltebre que jugava més replegat, el Benissanet havia fet un pas avant i havia disposat d'un parell d'oportunitats, però aquí la va tenir clara el Deltebre per a fer el 1-0. Del possible 1-0 es va passar després al 0-1 amb el gol del capità del Benissanet, Ignasi Bernet. Amb la victòria al Benissanet, la veritat és que consolida la il·lusió, les ganes, les expectatives de poder estar en el play-off d'ascens. Un Benissanet que no podia tenir el dissabte el seu tècnic, Xavi Pérez, va tenir un accident de trànsit el dissabte pel matí i va haver de ser atès en un centre clínic. Se va plantejar la possibilitat de la suspensió, mentre aquí veiem l'acció esmentada d'Abde i Diego Ruedas, que li mostra la cartolina de la segona i per tant l'expulsió del jugador del Deltebre, equip que es va quedar en 10. Xavi Pérez va tenir l'accident, es va poder plantejar la possibilitat de suspendre el partit, però va ser el propi tècnic Xavi Pérez, tot i que no podia assistir, que havia de necessitar assistència en un centre clínic, va ser el propi Xavi Pérez qui va dir als seus jugadors que es desplaçessin fins a Deltebre i que juguessin el partit contra el conjunt d'Anton Flores. I aquí el gol. El canvi d'orientació de Johan, exjugador del Mora la Nova, bon canvi d'orientació, i Ignasi Bernet que posa bé el cos, s'emporta la pilota i afusella el 0-1, un gol que valdria la victòria del Benissanet en el partit al camp del Deltebre. Veiem l'acció repetida, el canvi d'orientació de Johan, com fica el cos Bernet i d'aquesta manera s'emporta l'esfèric i fa el 0-1 afusellant a Àlex. Quedava un quart d'hora, va insistir, va pressionar el Deltebre, però no va poder igualar el marcador malgrat els seus intents. El Benissanet, el cert és que es va defensar amb ordre, tindria alguna possibilitat inclús a la contra per ampliar l'avantatge del marcador. Final del partit, 0-1, victòria del Benissanet. Ja saben que de tots els reportatges que hem ofert en el programa d'avui, aquesta matinada ja podran veure'ls de forma molt més àmplia al portal ebredigital.cat i també al Facebook de Canal Terres de l'Ebre. Per acabar, escoltarem les declaracions d'Anton Flores, el tècnic del Deltebre. Atenció al que diu Anton, que segur que el seu equip estarà en places de promoció d'ascens. O sigui, que estarà entre els quatre primers.
el repte d'Anton Flores, que ha llançat aquest cap de setmana i que tot seguit escoltarem. Per part del Benissanet parlava el capità i golejador Ignasi Bernet. Ignasi Bernet, el missatge per a, des d'aquí també per a Xavi Pérez, que es millore, que es recupere el més aviat possible, i aclarir que és Ignasi Bernet, no Nacho, que així no és com és conegut el jugador, exjugador del Corbera i de l'Olímpic, ara del Benissanet. Per acabar el programa, la setmana passada informàvem de la mort sobtada d'un directiu del centre d'esports, el Perelló, Joan Sabater, de Rasquera, 42 anys, ell era conegut per Tripi, va ser jugador del Rasquera, del Perelló durant 7 temporades. El Perelló va ser on estava instal·lat, on vivia. I bé, un dels seus objectius era crear un club de bitlles al Perelló, amb les noves instal·lacions que s'han fet a la Vinyeta, al Perelló. Precisament el diumenge pel matí, jugant a bitlles, entrenant amb els seus companys, va tindre un atac al cor i la mort sobtada en 42 anys, Joan Sabater. Des d'aquí la condolència una vegada més. Avui els companys, els jugadors del Perelló, s'han fet aquesta fotografia amb aquestes samarretes recordant a Tripi, Joan Sabater Borràs. Com deia, la condolència per la família, per la gent de Rasquera, la gent del Perelló, per aquesta irreparable pèrdua. Són coses que no s'entenen, la veritat, però que passen. I per desgràcia les hem d'explicar. Fins aquí el programa d'avui. Agrair-los també a Guillermo Camarero, tècnic de la Rapitenca, que hem estat fins al final comentant la jornada. Gràcies, Guillermo. A seguir, a veure si la Rapitenca guanya ja un partit a casa, que ja li correspon. I tant. I tant, que sí. Gràcies, Guillermo. Fins la propera. Gràcies a tu. I també, Guillermo, l'entrenador més experimentat del nostre futbol. Ell ha dit, tu com l'has dit? Viejo, viejo. El más viejo, no? Dicho tu, no? El cas queda bé, és el d'experimentar. Sí, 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 sí. No, bueno, se conserva bé, però ja l'edat, no sé si la podem dir en esta hora o... No. No, millor no dir-la, però... 68 años. 68 años. Eso se puede decir.
Un mozo. Bueno, Corrido. Home, que no passa res, si espera presumir de l'edat, home. Ja m'hi arriba. Yo creo que son 69, ¿eh? Yo creo que está... ¿A punto? No. No, hombre. No me ponga más... ¿Te parece un poco? Déu-n'hi-do. Il·lusió com un xaval, eh? I això és el que compta. Gràcies també, aquí és molt tècnic. Fins aquí el programa d'avui. Tornarem diumenge vinent amb més informació dels nostres equips. Hem començat amb l'Ascó, a la tercera divisió, i hem acabat parlant de la quarta catalana, com sempre. Gràcies, com he dit, per la seva atenció. Molt bona nit i molt bona setmana.